Des de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat es treballa per a donar un nou impuls als aliments i als productors i productores locals conscients de la gran qualitat de la producció agroalimentària de les nostres comarques. La iniciativa es plasma en una web que permet posar en contacte productes i clients per tal d'apropar els aliments del territori a totes les persones interessades en consumir productes de proximitat, respectuosos amb el medi ambient i de qualitat. En Agroalcoià Comtat es podran trobar productors i productores de fruites, verdures, olis, cerveses, carn i embotits, condimentats, productes ecològics, conserves, formatges, herbes aromàtiques, licors, vins o mels. Des d'Intercomarcal Televisió ens sumem a aquesta campanya i els convidem a conèixer els grans productes que s'obtenen als nostres pobles i, com no, a les grans persones que hi ha al darrere. Ens acompanyen. Bé, doncs així estic jo soles, no sé, així el vermut del diumenge de Muro, però jo així no veig ningú. No sé, vaig a veure... Que algú no vendrà? Ai, mira, sí que tenim així algú. Hola, com estem? Jo soc Joan Cascan de Muro. Bueno, molt de gust, no? Sí. Bueno, és que a mi m'han dit, posa't així, que van a portar-te que a aquestes hores ja fa hora de menjar alguna cosa, no? Ens heu citat a les 10 i és hora d'almorzar. I aleshores estàvem preparats. I com que ens han dit que ja tocava, diguem, Miguel Ángel, anem a almorzar en Joan. Ah, mira, que també n'hi ha més gent. Sí. Ah, Miguel Ángel. Hola, com estàs? Hola, soc Miguel Ángel. Bueno, molt de gust. El gust és meu. Però... Això el porta per almorzar, ara? Sí? Sí, home. Ah, doncs miren vostès, per almorzar i tot, si m'han portat... Ah, però escolta, que mira, n'hi ha gots, però que heu portat? Heu portat de tot? De tot, sí. S'ho tenim que passar bé. Lo que Mare. falta. Lo que falla falta, Mare, però sí que teniu de tot. Mira, m'han portat les copes, m'han portat vi, m'han portat la pericana, platets... Sí, una batzoca havia caigut. Una coseta. Però que m'heu portat, ai, mira, així sí que m'agrada a mi, és que es veu que em coneixen ja un poc, perquè a mi això de menjar, la veritat és que m'agrada, Bueno, menjar és molt important, però menjar productes de la comarca és absolutament bueníssim. Imprescindible. I nosaltres, com que tenim tendència a anar cada un per separat, Miguel Ángel i jo hem pensat fer una joint venture i agrupar el meu vermut i els meus vins en els seus productes que completen, a nivell de pericana, espencats i de més, un menjar extraordinari. I en este pack, para Nadal, volem que la gent, si vol, ho gaudisca. Però, en vez de xerrar, anem a almorzar. Bueno, prengueu caïra, perquè a mi em sap mal estar en taula i que no estigueu asseguts. Clar, perquè això... Vale, anem a veure. Sí, ho llevem ahir, ho posem al costaet, però posa't tu fill que va així, Joan. Mare, vostès no sé com ho veuran, però jo estic veient-ho magníficament. De primera plana, mira, en el pa tallaet. És que fa hora de menjar, la veritat. I què millor que, com em comentava Joan, que tastar els nostres productes. I m'agrada molt el que també m'ha assenyalat Joan, i és el fet de compartir sinergies, de compartir espais, perquè tenim productes meravellosos, persones meravelloses al darrere i que finalment el que podem és compartir-los. I vostès també ho poden compartir, evidentment. Bueno, a veure... Anem a fer un vermudet primer. Això volia preguntar-te jo, què anem a fer? No, primer anem a fer-se el vermudet i després explicarem un poc més o menys de cada un, el producte de cada un que fabriquem, que elaborem. Vale, perfecte. Per tant, anem a començar en un vermut. Per què es caracteritza este vermut, Joan? Bueno, el vermut Ferrer té aquest nom perquè el meu sogre era el Ferrer de Beniarrés. I la meva dona no li agrada la cervesa i entonces va dir, fes vermut, i va tindre que posar-me a fer això. Això està bé. I entonces el que volem és sobre una base vínica de Malvasia, que és el vi que jo faig blanc, i les herbes que tenim al voltant, i una fórmula, diguem, recuperada, antiga, la qual hem acoplat al nostre gust, hem generat aquest vermut que és absolutament natural. No fa mal de cap.
Perfecte. Si el veus tota la botella, sí, però és un altre... A veure, hem de ser sensats. A veure, evidentment, no podem estar així bevent tota una botella tu soles, això no és bo. Hem de tindre una mesura. És com menjar-se 6 quilos de terror, doncs també van a caure't mal. Això va així, no, la cosa? Sí. Vale. Pues el vermut Ferrer és una conseqüència del celler del minifundi en aquesta estratègia de producte local i vins meus, de Joan Cascant. I també elaborem vins tranquils, blancs i negres. En aquest cas porta el Sénia, que està elaborat una vinya d'Alcocer, i que també porta la filosofia microvinya que durant molt de temps jo he treballat. No, però vull que em parles, Joan, perquè avui estem posant en valor el fet de els nostres productes, però també els nostres productors i els productes que es preocupen pel nostre entorn, per la gent i per produir també, d'alguna manera, i potenciar els valors de la nostra terra. El projecte Minifundi, que ja té uns anys, el que posa en valor és el que així no podem fer grans produccions, però la terra estava llançant-se a perdre i d'alguna manera, explica'ns-el tu, que ens explicaràs millor. Jo ho faré ara breu perquè això és realment la realitat. El nostre ecosistema és minifundista i això fa que tinguem bancalers xicotets i que n'hi hagi xicotetes produccions. Els xicotets productors no poden competir en els grans i a voltes estem confosos perquè volem buscar estratègies que gasten els grans. La nostra estratègia ha de ser anar junts. I Miguel Ángel, un dia, que els dos som de Muros, dos serem dels Maseros, tal... Perdona que faig un incís. Els Maseros, jo cada volta m'enjunte més en els Maseros, vull dir, tots som Maseros per tots els costats. El president també, l'alcalde Festa, també Masero... Bueno, ja ho deixem ahí. Tinc un president del cor, jo també Masero. Jo fa temps que no isc a la fila, però igual té, l'amistat permaneix. I un dia em va proposar, que ja ho contaré després, Joan, per què no fem alguna cosa junts? Clar, és que per buscar clients intel·ligents, que són els que tenen que saber que tenen que pagar un poquetet més per els productes de qualitat de la nostra terra, doncs vam inventar Vam inventar, no, perquè això es van posar d'acord per anar junts, que pareix que això estiga... que mos costa molt. El concepte de competència el tenim instaurat d'una manera que pense que l'hem de reformular. Així no n'hi ha que competir. Si jo penso que crear sinergies i mirar les virtuts de cadascú, podem potenciar i crear productes o ofertes noves que segur que enriqueixen. No sé si coincidiu amb mi, m'imagino que és... Sí, no, i a més és que és veritat, a més, és que la unió fa la força, és a dir, pequem un poquet individuals, entonces jo pense que entre els dos es podem ajudar mútuament, i entonces nosaltres el que volem és que el nostre producte aplegui el més lluny possible i en companyia d'ell crec que és un element més per poder ajudar al nostre producte que funcioni. Entonces, què tenim que fer? Pues col·laborar entre nosaltres. I han fet el vermudet del diumenge. Vermudet del diumenge que estem fent-vos ara sí per a tots vostès gràcies a la generositat de tots dos. Hem parlat del vermut, ara parlarem també un poc del vi, però jo veig que sí que tens a la mà. Per favor. Això és la pericana de Muro. Què té la pericana de Muro d'especial? La pericana de Muro és que, perquè la fem en Muro, el més especial que van començar en ma mare. Ella tenia el costum d'anar tota la fila allà a casa Can de Guadijoan, entonces treia una pericana que, de veritat que es mullàvem els dits. I després van dir, això els germans van dir, escolta, això té que tindre una continuïtat. Van durar una reunió, una altra reunió, cada reunió, el que faci falta. I en total, en definitiva, vam tirar endavant i els 4 germans van començar a fer la pericana. Què té d'especial? Doncs que la pericana és el de sempre. La bajoca seca, bacallar, all i oli d'oliva. Això són els ingredients de la pericana. Nosaltres diem la pericana de Muro perquè la fem en Muro. Home, clar, això és així, n'hem de reivindicar també de cascú d'on és. Ni més ni menys. I la facilitat de que poden tindre-la a la seva casa con la fea, conservant tota aquesta tradició, tota aquesta qualitat dels productes, tota aquesta estima, per continuar mantenint un producte tan nostre, com és la pericana també, en les seues cases, que de vegades, en esta vida que portem tan
ajetrear, no tenim temps. Doncs que el temps no sigui una excusa, perquè tenim gent que es preocupa per nosaltres i que ofereix aquest producte per a poder-lo gaudir com tenim ara sí mateix. Pues sí, la veritat que sí. A part de pericana, fem altres productes, com és Contámoslo. l'espencat, que és també... Jo vull saber-ho tot. En tota la comunitat valenciana també tenim, en alguns llocs diu llescat, l'altre l'esgarrat, l'altre... Nosaltres diem l'espencat. Añadint ceba, que és un producte nou que la gent per regla general no ho fa, solament ho fem per el contacte. Una particularitat. I és de veritat, li posem la ceba i ho fa molt bé. Fem un paté de tomaca. No diguem vostès si és que... Fem un paté de tomaca seca que fem, que és extraordinari, de veritat que està molt bo, i entonces, aquests són els productes que nosaltres realment volem promocionar i que vagi més. Home, són productes que parlen, a més, com hem comprovat, de la nostra història, de la nostra manera de cuinar de sempre i que s'ofereixen tant per a les persones que tinguin el gust de tastar la manera en què ho fan així a Muro i, com no, per a evitar el temps també, que de vegades, no tinc temps. I fer un regal d'aquestos sempre és espectacular i segur que quedem la mar de bé. Molt bé, sí senyor. Sí que tens tota la raó del món. I jo no sé si vosaltres coincidiu també amb mi el fet de que ens hem acostumat a més a menjar perquè hem de menjar o a beure perquè hem de beure. No parem, ja en esta vida no ens deleitem ni gaudim de poder menjar. I els vostres productes i esta proposta del vermudet del diumenge ens ofereix recrear de nou, d'alguna manera, aquest fet de anem a parar taula, com diem, parem taula, anem a parlar i anem a gaudir dels productes, perquè són productes de qualitat fets del nostre entorn de proximitat amb sostenibilitat i que ens permeten tindre un poc de calma i gaudir. No sé si coincidiu que ho necessitem també, això. Sí, per suposat. A més que aquesta oportunitat de les textures i gustos diversos que Miguel Ángel en la pericana fa, t'ajuden a interpretar el paisatge en el que vivim. El medi ambient i certes coses estan, afortunadament, més vigents, però tenim que ser conscients que s'han de cuidar. I la manera que es cuida el medi ambient en aquest territori nostre és procurant que els llauradors continuen podent viure i poder vendre el seu producte. I conforme has dit antes, el disfrutar d'aquestes textures va acompanyat del que beveguem. El que beveguem, en aquest cas, el vermut, vam l'altre dia fer un test, veiem que les sensacions que en boca donen els productes de Miguel Ángel, per exemple, el que abans menjat ell del paté de tomaca, és absolutament extraordinari. Pareix que siga sobrassà. Jo dic la sobrassà vegana. Bueno, sí, és que tal qual pot ser. I això, juntar un glopet, d'aquest cas, este vermut, que és contundent i estructurat i molt que recorda les herbes d'ací, fa una barreja molt xula. Què passa? Que en això, desenfadadament, pots tindre una conversació xulíssima, passar-te-ho bé i damunt que els teus sentits gustatius estiguen absolutament, diguem... Mare, ja ho he obert. Mare, i ara què fem? S'ha obert i tot. Mira. T'hauràs de llevar un poc la mascareta. Mira, jo, amb el vostre permís i amb el permís dels espectadors i espectadores, sí? Vale, mira. Pega un glopet primer. Primer un glopet. Amb el seu permís, val? Vaig a baixar-me un segon. Espera. Que bo. No li ha posat gel perquè es manifeste la seva potència. Tal qual. Mare, això està boníssim, això ho han de tastar vostès, que no em sent un privilegi dir ara sí només, beben jo només. I ara, digues que el clímax de tota aquesta historieta nostra és aquesta combinació. Sí, per favor. Bueno, doncs ara jo m'ho faré... No, jo t'ho prepare, per favor. Mare, m'ho preparen i tot. És una miqueta, i veuràs. Mare, a veure. Aixina... Ja ho tinc tot jo, ja m'ho han preparat i tot. Ala, jo cap a dins. A veure, amb permís, Aixina... Ara ja no puc xerrar. Està boníssim. El normal és que diga que està bo. És bon company. Ja, però no és per dir. Per favor, ho han de tastar, ho han de provar. Tenen l'oportunitat... Bueno, on ho poden adquirir? Com poden la gent també compartir aquest moment? Home, a veure, el poden adquirir en qualsevol tenda de Muro, en puestos gourmet,
i en Alcoi també n'hi ha, en València, en alguns llocs nosaltres sempre anem a veure a tendes gourmet, que ho treballen molt bé i ho fan. Estem començant ara a vendre la campanya, això. Entonces, nosaltres sí que és veritat que donar ara puestos on tenen els nostres productes, com estan en València, és un poc complicat, com està en la barraca del Grumet, en València. Ho busca la gent? Sí. I a més, allí està, és el començament han fet, en la bodega Esteve Muro, en molts puestos, i esperem que cada volta vagi més, això. Home, i tant que sí. Teniu tenda virtual, també? D'alguna manera, o poden posar-se en contacte de manera virtual? Sí, a veure, completant el que diu Miguel Ángel, perquè realment a nosaltres el que més ens interessa és el client final, ens poden cridar a nosaltres directament i comprar en els nostres establiments. I a nivell virtual estem ara en mans del portal que ha generat la Mancomunitat de productors de l'Alcoià Comtat, que el nom sempre me se queda un poc ahí en la so. Ara no ho recordo. Agroalcoià Comtat. Agroalcoià, crec que sí recordaria també, mare, quin error. Ja, clar, m'ha begut ja el vermutet i ja me se n'ha anat. Conforme vas xerrant, els vermutets són llargs. I llavors necessites que la llengua es solti. I per això després, ja a mitjan camí, quan ja t'has fet el vermutet, poses el vi. Ara sí, tenim de tot. Jo no acabé avui les entrevistes. Este vi tenim que provar-lo en la pericana, Este vi en la pericana. Este vi en la pericana. Correcte. Bueno, pues ja tinc este trosset de pa. És una cosa especial. Llavors hi pillem en este. Referent als llocs de comprar, nosaltres necessitem que ara la gent vagi a les tendes gourmets i als restaurants i pregunten: teniu vermut Ferrer? Teniu pericana de Muro? És molt important, això que acabes de dir. La interacció de la gent és molt important. En aquest moment, en el meu cas, Gourmet Centre o, diguem, la tendeta esta de la Delicà, no?, així. En fi, n'hi ha determinats llocs i alguna restauració que, conforme he dit antes, ens ajuda. Jo, Joan, una cosa, i des d'ací reivindicar-ho també. És important el concepte que acaba de dir Joan en el fet de que som nosaltres també els que hem d'aconseguir que, d'alguna manera, els restaurants, la restauració vega també la necessitat de que consumim els nostres productes. És a dir, està molt bé, en tot el permís, jo no tinc evidentment cap inconvenient en qualsevol vi d'arreu de tot l'Estat. Però, evidentment, si anem i preguntem, no, un vi de la terra, un vi nostre, un vermut nostre, per què? Perquè són d'ací i les hem de tastar també i tenen la mateixa qualitat i el mateix estatus que altres que consumim de manera habitual perquè ens hem acostumat i hem deixat oblidats els nostres productors. Doncs el que hem de fer és, d'alguna manera, reivindicar aquest espai, que són uns productes meravellosos que es convida a descobrir si no els han descobert ja. Joan, disculpa, el que està dient Joan és que té tota la raó del món. El nostre caràcter, del que és el valencià, de la comunitat valenciana, és que pequem una miqueta, som meravellosos, som espectaculars, la manera de ser, som molt bons. Tenim de tot. Turisme, sol, playa, ingredients, indústria, muntanya, tot. I entonces no li donem importància a res. És a dir, som un poquet, la veritat, un poquet deixats. La veritat, no sé I això ho han de canviar. No sé si la paraula adequada, però aquesta expressió de dir, xe, bo, això no. El nostre producte tenia que tindre-li carinyo, per lo menos degustar-lo, mirar-lo i ajudar un poquet en participar en els nostres productes. Que sí, la intenció d'aquests programes que estem fent, a més, i des de la Mancomunitat, és posar en valor els nostres productes, però no per res, sinó per això que hem dit, de vegades, l'estar acostumats a certes coses, com per exemple o a l'oli, o al vi, que les hem tingut, o al nostre entorn tan meravellós, ens ha fet no ocupar-nos ni preocupar-nos. I ara és el moment, perquè ens hem donat compte, de vegades, quan ens ho diuen els demés, perquè han de vindre de fora a voltes per a dir-nos-ho, doncs ens hem de donar compte que, finalment, tenim grans productes, grans productors i grans persones que hi ha al darrere. Bé, parlàvem del vi, ara ho tastarem. Quines propietats té este vi? Bueno, este vi segueix en la filosofia de microvinya, que significa que té que ser d'ací del terreno, de bancalers xicotets, pagant justament al llaurador, però està elaborat d'una manera natural, està elaborat, diguem, escoltant el paisatge. No volem parèixer-nos a un vi d'un altre lloc, sinó que el vi parla del lloc on s'ha fet, xicotetes produccions, xicotetes elaboracions,
I simplement això, és dir, que és un vi que d'expressió contundent, però al mateix temps molt amable. Diguem que encaixa molt bé en els productes que esta zona donen. Més que parlar d'aquestes característiques, m'interessa molt que la gent sàpiga que aquest tipus de projecte va acompanyat d'una filosofia de reivindicació de la nostra terra, més que altra cosa. I bé, i també crec que el producte que volem, en certa manera, posar sobre la unió dels dos, fa que la gent, a l'hora de fer-se el vermutet, no tinga que veure algú en la cuina especialment preparant molt de rato. Així, en el que ha preparat Miguel Ángel, és absolutament potent, perquè en un moment donat, crac, obris una gamma de 4 o 5 productes en la botella de vi incorporat i només tens que fer que sentar-te en qui tu estimes per gaudir. Què més volen? Vull dir, si és que ho tenen, com acaba de dir Joan, tot preparat, com a mi mateix, han vist vostès l'atenció, la delicadesa, l'estima en què han preparat aquesta manera de poder oferir el producte i que ens han tractat a nosaltres? Doncs això ho poden tindre vostès a les seues cases igual, amb la mateixa estima per a vostès. I és que, a més, vostès el que faran consumint aquests productes és ajudar a que tots i totes, i el nostre entorn, el nostre paisatge, la nostra cultura, les nostres persones, els nostres productors i productores, que estiguin tots més feliços i feliços, que fa falta, com hem dit, que els nostres agricultors i agricultores, que també confien els dos, tinguen i continuen treballant la terra i tinguin possibilitats i opció de vida, i que ser un llaurador o una llauradora siga una opció de vida. I de vegades això ho tenim un poc oblidat. I aquests productes, aquest plus que ofereixen, són tots els valors que estem dient, tota aquesta atenció i tota aquesta estima. I jo, amb el permís de Joan i de Miguel Ángel, jo ara tastaré un poquetet el vi, i amb el seu, evidentment, i esta meravellosa pericana. I només els convide a conèixer-los en totes les tendes que els han oferit, en els comerços, i com no, a conèixer aquest meravellós producte que arriba a les seues cases per posar-se-lo tot fàcil i amb estima en aquests mesos que ara també arriben, i si no, quan faci falta, que sempre és menester. Moltes gràcies. Sí, brindem. Bueno, tu en eixe, que l'altre he begut jo. Jo. Bueno, pues ara anem a brindar per vostès. És important llevar-se la mascareta per veure. Sí, això sí que ho hem de fer, però ara ho farem. Brindeu? Uno en uno, vinga, va. Salut. Salut i... Bueno, i el que faci falta, i que vagi bé tot. Sí, senyor. Bueno, a veure, veu, ara Joan. Espectacular. I jo ara, per tots vostès també, que vagi tot molt bé, ja saben, en el vermutet del diumenge. Els esperen. Salut. Soc Joan Cascant, soc de Muro, que em dedique a l'agricultura. Tota la vida m'ha dedicat, com la majoria de persones de la nostra comarca, que tenim un trosset, però pareix que fa un poc de reparo dir que és llaurador. I faig un vi que pretén que parli de la terra en la que visc i que quan la gent el prenga, tant ací com en altres llocs, facin un viatge cap a aquest lloc meravellós. Fa vora de 9 anys que em dedique a fer vi. En aquest moment, en el celler del Minifundi, elabora un vermut que té vocació de ser recuperació dels antics vermuts que abans es feien en herbes en una gran part d'ací, del nostre entorn, del Mariolo, del Benicadell. El vermut es diu Ferrer perquè el meu sogre era el Ferrer de Beniarrés. A més del Ferrer faig 2 vins, 2-3 vins. Un es diu Sénia, perquè a Muro on visc jo és la Sénia de Muro. És un vi de garnatxa tintorera que faig en vinyes en Alcocer de Planes, el qual també té una versió blanca, Sénia blanc, que és este que té les mans, que es fa de malvasí. I després hi ha un altre vi que es diu Cavall de Foc, un vi més potent, de Sidà, es pot comprar en Cocentaina, es pot comprar en Muro, es pot comprar en Beniarrés, es pot comprar en Alcoi, i en els portals web, el Collar Comtat i la meva pròpia web. Hola, bon dia. Soc Miguel Ángel Rebagliato Jiménez. Soc
component de l'empresa La Pericana de Muro. La Pericana de Muro va néixer en concepte de poder valorar els nostres productes. Vam començar en fer la pericana perquè ma mare, en glòria hòstica, feia una pericana molt bona. Portem alrededor de 20 anys en el mercat. Nosaltres tenim 8 productes en el mercat, que és la pericana, tenim tomaca seca, tenim el paté de tomaca. Com aquesta zona és una zona d'oliva, fem un paté d'oliva. El paté d'oliva pot ser normal i pot ser picant. Després tenim també un altre que és el de raïmet de pastor. A part, fem alguns dolços també, el dolç de tomaca, que també és molt conegut en aquesta zona, dolç de ceba i el de pebre, el dolç de pebre. I el que respectem molt són les receptes típiques del Comtat i de l'Alcoià. Tenim ara molta il·lusió perquè ara estarem en el portal de l'Alcoià Comtat. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.